Oració d'un agnòstic. Llepa'm com una flama sobre el foc viu de tants amors, no retrobats en tu, sinó en ferides. Deixa que parli el cor. Fes-me silenci. Aquesta voluntat dispersa que es concentra en el grat d'alguna cosa proveeix en el fer una constància oberta a tot allò que en el meu fons reposa. És el passar del temps que determina els fils de tanta voluptat somorta. No recupero res, que tot ho trobo en permanent regal d'allò que tinc, sense parar-hi compte, el que restà abans que descobrís en el mirall la meva absència. Segueixo amb un segon poema dedicat a Vinyoli, de les elegies a Vinyoli. Així he estat, perduda, sense saber l'idioma ni la innocent manera de no dir la paraula imprevista. Els dies en què em torno muda em queden aturats com el mal somni que desgavella les hores de la son. No passa res, si no passen les paraules.